la anulamos? Y más ahora. Pues porque hace tiempo que no nos vemos, Marcos, y nos vendrá bien a todos. Que no me quedo a cenar, ¿vale? Pepe. Hemos venido aquí a hablar de Litus, ¿no? Supuestamente. Me gustaría compartir con vosotros una anécdota que creo que puede ser muy bonita. ¿Puedo? Claro que no. El día que Litus se suicidó. Litus és una reunió d'uns amics que es reuneixen 6 mesos després que el Litus s'hagi suïcidat. I és una reunió on apareix el germà del Litus, el Toni, i diu que va deixar unes cartes per ells. Llavors, aquestes cartes fan explotar una mica tota la situació, tot aquest dol mal portat. Diguéssim que el Litus era la cola que sustentava tot el grup, no? Al desaparèixer el Litus, el grup s'ha dispersat i realment necessiten aquesta reunió com per assumir el dol, per fer el viatge i per acabar de tancar la història i assumir que el Litus s'ha mort, s'ha suïcidat i ja no tornarà i que la vida continua, ¿no? Su se casa con otro que no soy yo. Y yo estoy con una mujer que llevo 3 semanas y me ha puesto los cuernos. Si quieres hablar con ella, llámala. Que la pillé chupándosela a otro. Chico, tampoco... La mort sempre està en totes les meves obres, sempre amb comèdia, però és un tema que jo personalment porto molt malament. És a dir, em fa molta por, em fa molta pena, no tinc les eines, em sento una inútil emocional amb temes d'aquests quan es mor algú o quan tens situacions a prop tan dures. Trobo que ens falta molta feina com a societat per saber assumir això i com portar-ho. ¿Qué hacemos ahora? Estamos aquí porque Litus me lo pidió. ¿Cómo? Encontré unos sobres con nuestros nombres. Y en el mío me pedía específicamente que nos las enseñara hasta pasado un tiempo. Como los amigos de Peter. ¿Qué es eso? Que se reúnen muchos amigos, cuentan anécdotas. Peter está enfermo, no está muerto. Sería lo mismo si Litus nos hubiera dicho que se iba a suicidar. Del teatre al cinema canvien moltes coses. Per començar, que és un altre llenguatge, que ha de ser molt més visual. Canvia tot el repartiment, que això també era una cosa que venia també de producció, que volien un tipus d'actors molt coneguts i hem aconseguit una cosa meravellosa, que són actors molt coneguts i molt bons. Se ha comido la boca. Sí, la boca, lo he visto, lo he visto. Es raro, pero ya está. Es raro de cojones, robarle la novia a tu hermano muerto. Sí que han canviat coses, hi ha un personatge que no apareixia, que és el de la Marta Nieto, que estava en off a l'obra de teatre. Hi ha tota una història d'amor i desamor de la Marta Nieto, diguéssim, amb l'Adrián Lastra, que tampoc estava a l'obra, estava també per off, i que una mica també era el que el Dani també volia explicar, i tenia moltes ganes, li agrada molt la comèdia romàntica i volia posar el seu moment romàntic, no?, també, perquè per ell és molt una pel·li d'acomiadar-se, de com diem adéu. Tant dir adéu als amics, a l'amic que ha mort, a la parella que ja no és la teva parella, i en aquest sentit ha canviat molta cosa perquè se l'han fet seva. ¿Has invitado a mi ex? ¿Puedo pasar? Está echándote yo aquí y fíjate. Si tú quieres hablar algo con alguien, lo dices en persona. Portar pel·lícules de producció catalana arreu del territori és una supernotícia pels que fem cinema català i pels espectadors que estan arreu del territori, que segurament no tenen la facilitat que té un barceloní d'anar a veure l'estrena de la setmana. I sobretot amb cinema català, que el cinema català normalment dura poc a la cartellera. És a dir, no és allò una superproducció de Hollywood que igual te l'aguanten 3 mesos, vull dir, que acostumen a durar pocs caps de setmana, diguéssim. Llavors em sembla fantàstic, perquè realment, si no es recolza el cinema català des de l'Acadèmia del Cinema Català, vull dir, han de fer molta feina i l'estan fent, o sigui que estic encantada que la pel·lícula es vegi al cicle. Marco, esa carta es para mí. ¡Marco! Podría haber sido un accidente, Tony. Una persona que está bien no hace lo que él hizo. ¿Café? No me pude despedir de ti. Te hubiera gustado despedirte de Litus y te hubieran dejado. Y ahora está muerto. Y no sabemos cómo era, de verdad. Pues porque se repitan más momentos como este.